el nostre experiment, Eva. Sí! Afegim una mica més. Eva, no, atura't. Oh, no, lava. Hem d'anar a córrer! Hem de córrer! Lava. Oh, Déu meu. Oh, Déu meu! Lava! Oh, Déu meu. Ajuda! Més ràpid, Steffi! Eva, amaguem-nos als trampolins. D'acord, més ràpid! La lava és a tot arreu. Algú que ens ajudi. Oh, no! Hi ha tanta lava! Ajuda! Papa. Ajuda'ns! Els nens necessiten la meva ajuda. El terra és lava. Steffi, Eva, vinc. Vinga, gairebé. Estem atrapats aquí per sempre. No ploris, Steffi, tinc una idea. Vinga, papa, vinga. Aturaré la lava. Oh, no. Tinc gana! Tinc gana. Què hem de fer? Tinc uns ossets de goma. Osset de goma. Visca. Sembla tan deliciós! Vull menjar-me'l! No hi arribo. Mil·límetre, no et preocupis, tinc una idea. Fem crispetes. Festa de crispetes. Uau! Quantes crispetes? Estic tan avorrit! Divertim-nos una mica. Què ha estat això? Ordenem els cushions. Cushions vermells. Mira, aquesta bellesa. Ara és hora de construir la casa. Serà genial. Tan genial. Uau! És molt divertit! Tan genial. Espera, anem a casa teva ara. Hi ha lava per tot arreu. Gràcies. Pare, ens encanten les nostres cases de trampolí. Steffi, agafa el ninot de Pikachu. Pare. Pica-pi. Ara, aquest és un gran ninot de Pikachu. Pica-pica. Què passa? Eva, corre cap a mi ràpidament. Estic venint! Espera! Pica-pica! Pikachu! Oh, espera! Pica-pica! Pica-pica! Pica!
Què està passant? Fem-nos amics de Pikachu. Sí, Pica! Mira, Pikachu té gana. Tinc uns snacks de Pokémon aquí, pren-los. Pokémon, Oreo. Pica! Obrim l'Oreo primer. Oreo de Pikachu. Oh, més! Emma, això és meu. Eva, ens hem oblidat de Pikachu. Oh, m'he oblidat completament. Només ens queden fideus Pokémon. Deixa'm passar-li. Oh, no, l'he perdut. Què faig ara? Pica. Què ha passat? Steffi, no ploris. Tinc joguines noves. Yay! Gràcies. Gràcies, pare. Oh no, la lava està pujant. Tinc por. Steffi, vine cap a mi. No us preocupeu, nens. Vinc a buscar-vos. Què fem? No ho sé. Què tal si utilitzem un arc? Mira què tinc. Primera mira què tinc jo. Això és la victòria. Més ràpid. Pare, s'està acostant. Ho hem aconseguit. Acabem amb aquesta lava. Anem. Aturem la lava junts. Sí. Preparats. Sí, ho hem aconseguit. Ens queda un altre problema. Molta aigua. Hi ha massa aigua. Què és això? Steffi, mira què tinc. Eva, dóna'm-el. No, és meu. Dóna'm-el. Fet. I el toc final. Eva, vine aquí. M'has dit, Steffi, això és per a mi. Sí, Gràcies, Steffi. t'he enganxat. Steffi, atura't ara mateix, Steffi. Steffi, t'atraparé. No,
Sí, síndria perfecta. En puc tenir una mica. Sí, és clar. Eva, m'has enganyat. T'he atrapat! Oh. Aquests són els joguets preferits de l'Eva. Amaguem-los als globus, només per diversió. Primer joguet. Eva, vine aquí. Steffi, on són els meus joguets? Callar. Ah, Què ara? Sí, són els meus joguets. Steffi, torna ara mateix. oh, no, està venint cap aquí. Oh, Steffi, Eva, pareu, feu les paus, no us baralleu. Ho sento, Eva. Ho sento, Steffi. Això està millor, noies, va. Noies, omplim aquests globus amb aigua. Següent. El següent és taronja. Què estàs fent? Esclatem-los junts. Esclatem-los junts. Ha estat molt divertit. Quina il·lusió! Hem fet esclatar el globus, sí. Eva, Steffi, fem-ho més gran. Atrapa'm. Ha estat divertit. Divertim-nos una mica.
Eva, Steffi. Adeu. Pare. Adéu. Un altre dia genial amb els meus fills, Eva, Steffi. Jupi. Eva, juguem junts amb cotxes i globus. Alex, no veus que estic molt ocupada? D'acord. Doncs, tinc una idea. Inflem-lo. Oh, sí, quants globus. Que comenci la diversió. Eva, juguem junts. No faré això de cap manera. Va, anem a jugar. No, Alex, no. Passar massa temps amb el mòbil és dolent per a tu. Vine aquí, petitó. No té gràcia, torna-me'l. Oh, vigila! És hora de divertir-se més. Alex, atura't aquí mateix, torna'm el meu iPad. Atrapa'm si pots. Vine aquí i atrapa'm. No tens escapatoria, Alex. Alex! Ja t'he atrapat, Alex. No m'atraparàs. Què passa aquí? Papa, he fet tot això jo mateix. Només volíem jugar. Bé, això és molt creatiu, Alex. Nens, fem un terra de globus a la planta baixa. Anem-hi. Amics, sigueu creatius i divertiu-vos amb la vostra família.